podem fer que efectivament les coses comencin a canviar a Catalunya i arreu de l'Estat des de la fraternitat dels pobles. Vergonyosament, les lleis del Partit Popular pretenen encausar i jutjar i condemnar a veïns i veïnes que han posat els seus cossos per jugar-se-la pels drets de tothom i pel dret a l'habitatge. Tota la solidaritat, també el 20 de desembre hem d'anar a votar tots i totes per poder fer fora aquesta llei mordassa. No tenían bastante con reprimirnos a nivel de movimientos sociales que ahora se han inventado la ley de la mordaza. La ley mordaza que va a castigarnos a todos aquellos que nos vamos movilizando y que eso no lo podemos consentir. Pero tienen una desventaja. Es que la gente que llevamos en la calle ya 4 o 5 años no tenemos miedo ni a la ley mordaza ni a ningún sitio. Sabemos que es muy bueno y los podemos conseguir. Anem a canviar aquest paisatge, anem a modelar i anem a fer una ruptura amb aquest règim que ens van pactar d'esquena nostra, aquest règim que es va transigir en aquesta època mal anomenada transició, on després de 40 anys de foscor, però encara amb els fusells carregats, encara amb soroll de sabres, doncs es van establir unes normes de joc, una Constitució que encara ara, on la majoria de nosaltres, els homes i les dones, no vam votar, doncs encara ara ens coarta i encara ara es fa servir com una arma llancívola. Per primera vegada amb una força estatal que pot guanyar el govern i que defensa aquest dret a decidir, i en canvi a Catalunya hi ha alguns que es posen molt nerviosos, no? Cada cop que ho aconseguim, i no s'entén, perquè que el PP es posi nerviós ho entenem, perquè estan perdent el poder a tot arreu, els estem fent fora de tot arreu, i entenc que el Partit Popular es posi nerviós. Però que partits com Esquerra o Convergència, que diuen també que l'objectiu principal que defensen és la sobirania de Catalunya, no entenc que es posin nerviosos amb el fet que estiguem aconseguint aliances fortes que poden fer efectiu aquest dret a decidir. Sincerament, jo això no ho entenc. I en defensar les escoles públiques i les escoles bressol i els hospitals, en això tenim experiència de sobres. No tenim experiència en corrupció, ni en portes giratòries, ni en dietes, ni en privilegis. Zero experiència. I no la volem. Y no queremos consorcio porque es una cosa opaca, donde algunos pueden hacer su gran negocio. Estamos viendo cómo a los pacientes de Lérida se les está derivando a la sanidad privada, porque quieren aligerar listas de espera. Pero esas listas de espera en muchas ocasiones representan que mientras que nos están cerrando las camas de los hospitales de ICS, los pacientes se derivan a la privada. Una operación en un hospital de ICS es de 3 a 5 veces más barata que una operació en un hospital de la sanitat privada. Hem començat a demostrar que efectivament era possible i aquesta onada de canvi i d'esperança ha de seguir fins al 20 de desembre i més enllà. Perquè efectivament podem guanyar el proper 20 de desembre, si mobilitzem vot a vot podem guanyar. Nosaltres volem i estem convençuts que Lleida, les Terres de Lleida, també assumiran a la onada del canvi real que volem impulsar el dia 20. Ara és el moment, i és el moment efectivament també de feminitzar la política i de demostrar que es pot fer política des de baix cap a dalt i no de dalt cap a baix, de fer una política que estigui al servei de la gent i que sigui dura y contundente amb els privilegiats i amb els de dalt i no al revés com ha estat fins ara. Tenemos que dar el paso adelante porque no podemos aguantar 4 años más. 4 años más de recortes, 4 años más de ver cómo la mayoría, aquellos que tenemos trabajo, muchas veces no llegamos a final de mes. Anem a decidir, anem a fer possible un referèndum, efectivament. Decidim a veure quina relació volem els catalans, les catalanes, amb l'estat espanyol. Aquesta globalització del capital, aquests atacs contra els nostres drets. Nosaltres, senyor, els nostres pares, els nostres avis havien lluitat per allò que en diuen l'Estado social i de derecho, per un estat social, per un autèntic reconeixement d'uns drets. Necessitem demostrar més que mai que efectivament la gent ara exigeix ser protagonista. Mai més que ens tractin com intrusos a les nostres institucions. No som intrusos, ni les dones, ni els migrants, ni els pobres i els precaris. No som intrusos, som ciutadans de primera i exigim manar a les nostres institucions. Hem vingut per quedar-nos, que s'enterin els que han manat sempre, que s'enterin que hem vingut per quedar-nos i per posar-nos al servei de la gent, com hauria d'haver estat sempre. Recordeu també, sisplau, que teniu allà les taules
material de la campanya per a que tothom se'n pugui endur a casa i repartir-lo als vostres amics, als